Una calamarsada important ha emblanquinat aquesta tarda part de la comarca del Vallès Oriental, sobretot la zona de Cànoves i Samalús, Sant Antoni de Vilamajor o Sant Celoni. Aquestes que veuen són imatges de la urbanització de Can Volart, a Cànoves, a mitja tarda. Una calamarsada acompanyada de pluja intensa amb 40 litres per metre quadrat que no ha provocat danys però sí molèsties, com per exemple talls de llum en alguns barris. És la segona tempesta en 24 hores. Dijous al vespre va caure un bon aiguat curt però intens. També hi ha hagut pluja intensa a diversos punts de la comarca, com a Caldes de Montbui, on ha caigut acompanyada de pedra. Ara mateix es manté el pla Inuncat i la previsió de pluja intensa per les properes hores, però sobretot a la part sud de Catalunya.